Villahermosa del Río se sitúa en la comarca del Alt Millars, en la falda del Penyagolosa, entre serres, altiplans, moles i canons excavats pels rius Carbo i Major. El poble original va ser derruït encara que es conserven algunes restes de l'antiga muralla i de les torres, així com l'ermita del Calvari o la torre pòrtic de la fortalesa. Actualment, Villahermosa del Río estén les seues tranquil·les, inclinades i laberíntics carrers blancs fent gala dels seus orígens musulmans. En la part alta del poble es troba la gran plaça de l'església, en la qual destaca l'església parroquial de la Nativitat de la Verge, un fabulós edifici del segle XVIII d'estil corinti que li dona nom a la plaça i corona la població. Algunes cases mostren orgulloses en les seues façanes murals de taulells amb imatges religioses d'aquells sants pels quals els seus habitants senten una especial devoció. Passejant per Villahermosa del Río es poden trobar els antics safarejos municipals, lloc on es rentava la roba, convertits en espais de reunió i sociabilitat femenina. Disseminades pel terme municipal de Villahermosa del Río trobem nombroses fonts i algunes ermites. Entre elles destaca l'ermita de Sant Bartolomé, situada a 8 quilòmetres del nucli urbà, que es tracta d'una construcció religiosa del segle XV. Destí de romeria és un dels ermitoris més grans de la comarca, ja que compta amb diversos edificis com la Casa de l'Ermità o l'Hostatgeria. En els seus voltants podem trobar una àrea recreativa dotada de paellers, aigua potable, taules i bancs on gaudir d'una bona paella o una bona torrada. En la part alta del poble, arribant des de la plaça de l'església, accedim al mirador de la Mola. Les vistes són magnífiques. Podem admirar la vall del riu Villahermosa, el Pont Major, el paratge d'Altís, el barranc de la Falç i el riu Carbó. Villahermosa és també punt de partida de diverses pistes, sendes i camins que configuren paisatges formidables, rics en plantes medicinals i boscos de carrasca, roure i pi. Una de les rutes més espectaculars és la senda que ens portarà a la cascada del riu Carbó. És coneguda pel seu gran valor paisatgístic, ecològic i cultural. El camí va paral·lel al propi riu i trobarem diverses gorgs i racons preparats per al bany. Podrem gaudir d'una de les cascades més espectaculars de tota la comarca. Però, sens dubte, el major punt d'interès de la comarca és el Parc Natural del Penyagolosa. Destaquen les pinedes de pi roig i negral, i proliferen els til·lers, aurons, roures melotxos, pomeres silvestres, grèvols i teixos. Quant a la fauna, el parc aglutina un gran nombre de rapenyaires, entre els quals destaca l'àguila real. La nevera del Mas del Penyagolosa, també coneguda com la nevera de la Cambreta, se situa a 1.500 metres d'altitud, al costat de la pista que porta al Mas del Penyagolosa. La nevera data amb tota probabilitat del segle XVI. És considerada d'alt valor per la seva cuidada construcció i el seu bon estat de conservació. Construïda amb maçoneria de pedra calcària i arenisca amb morter, té una planta quadrada exterior de 8 metres. En la seva part oriental mostra una plataforma de 5 metres d'ample, sota la part superior del depòsit, que donava accés a la porta coronada per una llinda d'un sol bloc i servia com a andana de càrrega. Sobre la nevera del Mas de la Cambreta s'alça el majestuós Pic del Penyagolosa. No en va, el seu nom vol dir muntanya colossal.
És el segon pic més alt de la Comunitat Valenciana, des del qual es pot divisar tota la costa mediterrània, el Cap de Sant Antoni, el Delta de l'Ebre o inclús, amb un poc de sort, les Illes Balears. Des de la muntanya màgica ens acomiadem de Villahermosa del Río i de la comarca de l'Alt Millars.